Passem ara a la taula rodona. Tenim una fórmula que ens funciona molt bé, un rere any del seminari, i que sempre prosclou amb aquesta una taula rodona. En aquest cas, el títol és, sembla molt acadèmic, però jo crec que és bastant entendedor i a més a més doncs, és el que és el que també. No? Traslladar la fantasia dins dels límits de la semblança. En parlaran Blanca Busquets, Anna Misterri, Ramon Mas i Miquel Pujol, liderats per la Maria Llopis, que és una traductora... busco aquí la perillografia per l'Ovisa Mare, del castellà, francès i italià, que tradueix novel·la, assaig, literatura infantil i juvenil, traduït autors com ara Stefan Hessel, Irene Nagovski, Katrin Pankol, el Naru i Lillason, entre d'altres, Ana Valda, Felip Becoller, i des de fa un any també és editora i responsable de comunicació del Col·legi Oficial d'Autors Llicenciats en Finals i Llocs. Doncs, cedeixo la paraula i treballem. Hola, bon dia a tothom. Primer us presento els membres de la taula que em tinc l'honor de moderar i que em sembla molt ben triats per part de l'organització perquè tenim una mica de tot, tenim traductors, tenim estudiosos, tenim editors. Començaré per la persona que tinc més a prop, que és la Blanca Busquets. Ella és llicenciada en traducció i interpretació per l'Autònoma. Viu entre Catalunya i Noruega, explica que està 6 mesos a cada lloc. I entre les obres que ha traduït, que sembla que ha començat fa poquet, doncs hi ha la que ens interessa molt en aquesta taula, que és Els desposseïts de Lawson Academy. Després, a part, hi ha una autora que es diu Hanne Osterk, que si no ho dic bé, una de les que es va mort. I després, per Raig Verd, va traduir Descongelament d'Andugui va Llona, que és Guinea, no sé. Kenia. A continuació, l'altra traductora de la taula és l'Anna Llisterri. Ella és llicenciada en Filologia Anglesa i Germànica per l'Autònoma, també. I és, ja fa, des que es va llicenciar, que es dedica, pràcticament des de llavors, a la traducció de literària. D'anglès i alemany. Només anglès. Va. Ha traduït prop d'una cinquantena de llibres, sobretot anglès, d'autors com Catherine Mansfield, George R. R. Martin, que és el que ens interessarà més en aquesta taula, Donna Leon, Hector Lee o Rick Amundset. La tercera persona de la taula és el Ramon Mas, que és el nostre editor d'avui, és l'editor de... un dels fundadors responsables del programa Les Herbes, i també de la desaparegut revista que li ha el mateix nom. Com a autor ha publicat novel·les curtes com Crònica d'un delicte menor, Afores i Estigmes, i un poemari que es titula Hòsties. I l'últim participant de la taula és el Miquel Pujol, que és professor d'estudis de traducció al CERN de Vic, i ens interessa bé molt que la seva tesi doctoral tracta sobre l'ús del doblatge en la representació de personatges en pel·lícules i videojocs que formen part de projectes transmèdia. Ja veieu, podem parlar de moltes coses en aquesta taula. A veure, jo la primera pregunta, que ja vaig passar una mica, ens vam intercanviar uns quants mails, és una pregunta una mica molt bàsica, no? És a dir, el traductor d'en... Això està més dirigit a elles dues, les traductores de la taula, que si el traductor de gènere fantàstic neix o es fa. O sigui, o ets un friqui ja de la literatura fantàstica i ja busques directament traduir novel·la fantàstica, o és que realment un dia et van proposar un editorial X traduir aquella obra i a partir de llavors t'has especialitzat. Això ens ha passat a molts traductors. I volia saber si elles s'hi han enganxat després com a un gènere que els ha agradat molt i han seguit a recorrer-ne d'altres,
o realment ja els agradava d'entrada. Voldria que em contestéssiu tant la Blanca com l'Anna, qui vulgui començar. Bé, hola. Doncs jo sóc una friqui de la literatura fantàstica i de ciència-ficció, però en realitat no va ser així com va començar tot, perquè jo vaig començar amb assaig. La meva primera traducció va ser assaig, no m'ho esperava gens, va ser Descolonitzadament, sobre de Ngugi wa Thiong'o, sobre colonització cultural i lingüística a l'Àfrica i en especial a Kenya, d'on és ell. I va ser després que la Laura Huerga de Rajver també em va proposar fer Els Desposseïts, ho vaig agafar amb molta il·lusió i m'ho vaig passar molt bé i espero no deixar de fer mai traduccions d'aquesta mena. I ara tinc la sort d'estar unint la meva primera traducció, que és aquell món i aquelles cultures que vaig començar a descobrir en l'assaig. Estic en la traducció d'un llibre que es considera afrofuturisme, o jo, pel que estic veient, és més com una fantasia, una distòpia fantàstica, i és d'una escriptora que es diu Okorafor, sortirà aquest any, i m'està agradant molt aquesta unió de tot allò ben real que vaig veure en l'assaig i doncs aquesta fantasia, aquest món fantàstic que crea l'autor. Bueno, jo la meva història és una mica com la de la Blanca. Jo he llegit fantasia tota la vida, des de molt petiteta. De fet, el fet que m'agradés el gènere va ser per una motivació, per llegir molt en anglès, i suposo que té a veure que hagi acabat aquí, però en canvi l'encàrrec de traduir Martin va venir absolutament per una altra banda, que simplement buscava en algú i qui coneixes i ja està, no va ser perquè em conegués el Martin. De fet, de les traductores de Martin era l'única que quan vam començar havia llegit un parell de llibres de la saga. I després sí, després quan suposo com el temps que es mantén saber, home, que aquests temes m'interessen més que els altres, sí que després has tingut algun altre encàrrec, més o menys, va ser que també hi ha grats, hi haurà alguna nau espacial i coses d'aquestes. Voldria dir que sí que des de l'editorial, quan has de fer una novel·la que té molts elements fantàstics, és una cosa anecdòtica o és un tipus de fantàstic, el Cortázar no, ja és igual, però si és netament fantàstica sí que vas a buscar un traductor que sàpigues que li interessa allò i que ja ha llegit i que està familiaritzat amb certs tipus d'universos, perquè segurament seran, i empatitzarà més i serà més fàcil que els traslladi. Bé, senzillament que es pot ser traductor fantàstic ja des de l'adolescència o la infantesa ja entres en aquests temes, pot ser que hi volgués entrar i que acabi sent també acadèmic. És a dir, que l'origen, molts dels que estem aquí, pot ser que tinguem ja també aquesta base inicial i llavors pot ser que això, que acabem convertint-nos en professionals de la fantàstica. Seguint ara que comentaves això, Miquel, tu vas comentar que havies fet una tesina sobre la traducció del Senyor dels Anells, no? I que uns comentaris la Rosa Tolkien amb les traduccions. Ens podries explicar una miqueta aquest tema? Bé, de fet, ja abans el Francesc l'ha apuntat molt clarament amb el nomenclàtor. Però, de fet, Tolkien planteja la història com una traducció, ja directament. Com si ell obté, a banda de ser aquella versió russa que s'embocallada en aquell bloc de basal, ell ja la troba com si fos un text que troba en unes golfes i que ho planteja com una traducció a llengua comuna, que en diu, que és l'anglès. Però ja tenia un vincle, ell és lingüista de cor i a tot el que siguin llengües li interessa. I llavors, doncs, una miqueta la cosa per aquí. Jo el que sí que és per mi interessant, tenia una miqueta de respecte de què dic de Tolkien quan tinc algú com a Francesc aquí a l'audiència, però per complementar una cosa que ha sortit abans, el que sí que voldria dir és que aquesta història era interessant pel fet que parteix d'una llengua que ell s'inventa per inventar-se-la, pel plaer de crear llengües. Llavors crea un grup de parlants que són els elfs i després els crea un espai on poden viure. Vull dir, és curiós el procés de creació d'aquestes històries, ara hem rebut com un text complet i per tant es trobeix després, però el procés de creació també és curiós. I el que deia de les traduccions, ja ho he contat ell abans, doncs que amb la traducció de holandès queda força content, però la del suec la destrossa per tot arreu i decideix que ha de crear algun tipus de document d'ajuda als traductors.
I jo és l'únic cas que conec d'aquest tipus, que em va semblar, a l'hora de fer aquest estudi, i vaig trobar aquest document, va ser com també trobar l'anell, diguem-ne, no? D'alguna manera. Molt interessant i molta cura per respectar la feina dels lingüistes en general, que va ser una sorpresa. També, el tema, també seguint el títol d'aquesta taula rodona, volia preguntar també a les traductores el tema aquest de la versemblança, no? De quan us trobeu això de llenguatges inventats o noms de personatges, com us ho feu perquè allò sigui versemblant, o fins i tot en el cas teu, Anna, que has fet obres que heu hagut de traduir diversos traductors, com us heu posat d'acord, amb quins criteris heu fet perquè tot tingui una certa coherència i que quedi versemblant, que quedi uns noms que no sonin estranys a un lector català? Però quan parlàvem de versemblança, a mi penses que amb aquest gènere, de fet, la part grossa de la versemblança la posa l'autor. És a dir, un llibre fantàstic és versemblant si l'autor té gràcia, crea en el seu univers i és consistent amb les normes que ell o ella mateix es fixa en el moment d'escriure'l. I el traductor ha de transmetre això. I llavors també, això és per una banda. Després, el que deies, de com s'adapta. Sí que hi ha un problema de que a vegades... L'altre dia pensava que potser en alguns llibres el problema, pensant també en altres traduccions que he fet últimament, el problema no l'he tingut tant amb els elements estranys, perquè són estranys per tothom, són estranys pels lectors de l'original, són estranys pels lectors de la traducció, sinó amb els elements anglesos. És a dir, amb aquesta sèrie d'elements que pels lectors de l'original els hi serveixen de base, però que són anglesos, no són catalans, i llavors fins a quin grau d'acostament s'ha de fer tenint en compte l'univers de l'obra, tenint en compte tot això. Clar, per exemple, en el cas del Martin, ja des del principi, també una mica per algunes demandes de l'editorial, tenint en compte que hi hauria una sèrie en castellà, que s'havia fet en els llibres en castellà, sí que es van uns quants criteris de que, per exemple, els topònims, que en l'obra de Martin els topònims solen ser molt transparents, aquests van decidir traduir-los al català. Perquè hi havia molts topònims de roca, de no sé què, de fort, del no sé quantos, de castell de més enllà, de pont, de tal cosa... Per tant, aquests sí que es van traduir català perquè va considerar que eren molt transparents i ajudaven. En canvi, la majoria de noms i de cognoms, tot i que Westeros és un país molt anglosaxó, es va decidir deixar-los en anglès. Per tant, la gent de Westeros no són catalans, són anglosaxons. Però llavors també hi havia algunes excepcions, uns quants cognoms, que eren molt transparents, tenien significat en el context del llibre, per tant aquests també es van traduir. I llavors, quan érem una colla, no ens tractava d'anar... Teníem, per sort ara no és com... Tenim internet ja, tenim moltes eines informàtiques i teníem recursos compartits, doncs que cada vegada que algú decidia trobava toponímia, que algú trobava l'èxit específic, que algú trobava tot això, doncs... Mira, que he trobat això, em sembla que ho podem fer així, a valer. O, home, no, em sembla que ho podem fer així, o compte que a mi després em surt i hem de tenir aquests factors, i no sé com ho hem de fer. O sigui, de fet, al final, aquí vam coincidir amb quatre llibres de Martin i ara hem tornat a coincidir aquest any amb un darrer llibre que ha sortit, i era una mica quasi com parlar el ritme a la cosa, un automatisme. Tu vols afegir alguna cosa? Bé, no, estic totalment d'acord amb ella. Crec que la versemblança hi és o no hi és en el text original i que és feina del traductor transportar-la o no, si no hi és, a la traducció, no? I jo no m'he trobat en el cas d'haver de traduir noms propis de persones. Sí, toponímia una mica en els desposseïts i era doncs, pel mateix motiu, perquè era un nom molt transparent en anglès que tenia significat pels lectors i per tant, per tal de no robar o prendre aquest significat, no, el lector català, doncs els vam traduir. I ja està, bàsicament és això. I no us heu trobat, per exemple, terceres llengües inventades, com si diguéssim, no parlo de toponímia, noms propis, o sigui, d'unes maneres de parlar diferents que s'han d'adaptar també, totalment inventades, vaja. A veure, una cosa és si es refereix a terceres llengües, que en aquest cas, doncs, el traductor, també depenem una mica del que ens digui l'autor, és a dir, si l'autor posa una tercera llengua, com és en gran part dels llibres, el cas del Dothraki,
l'autor posa una tercera llengua que els personatges no entenen, només els hi surt allà testimonialment, que pels lectors de l'original és el mateix, doncs pels lectors del català es copia i ja està. Una altra cosa és altres llibres, potser que al final l'autor dona un apèndix o t'explica coses de la pronunciació o et fa una història de les llengües, però potser sí que cal adaptar l'anglès al català, però de moment no m'hi he trobat. Jo en el meu cas no m'he trobat en cas de trobar paràgrafs o frases en caràcters o una llengua estranya inventada, però sí que en els desposseïts Leguin imagina dues llengües pels dos planetes que surten al llibre, però ella escriu sempre en anglès. El que fa és modificar l'anglès, no? Tenim Urres, que és el típic, és un planeta capitalista, per tant, la llengua, de fet, l'anglès s'assembla molt a l'anglès corrent, hi ha jerarquies, hi ha títols, i després hi ha Narres, que és el planeta de la revolució eterna, de l'anarquisme, i per tant, és un anglès sense títols, sense jerarquies, i això es va reflectir en el català. I bé, doncs, per exemple, en el català d'Urres, de Narres, diguéssim, d'aquest país, d'aquest planeta anarquista, tots els noms propis de persona porten article davant, no siguin personatges històrics, per exemple, no hi ha vostè, no hi ha vos, no hi ha títols, i en canvi en el català d'Urres, que és aquest planeta doncs, més a la nostra, diguéssim, és un català més normal, amb títols, amb jerarquies, amb tractaments, i doncs és això, bàsicament. Però en el meu cas no era un idioma estrany, era el mateix anglès, l'original, i per tant per això s'havia de traslladar al català, perquè el lector original ho entenia. Llavors, això també és el tema dels registres, que llavors sí que el que són els registres en el gènere fantàstic també és un altre tema i que dona més guerra, que potser ho has trobat més, perquè sí que és la qüestió de decidir tractaments, també es va haver de fer, o la qüestió també amb obres com la cançó de Gel i Foc, que segueix uns clixés que en anglès estan molt resseguits, des dels Shakespeare que s'ha tirat la gent a secundària, fins a Tolkien, fins a totes les sagues que s'han escrit després de Tolkien. L'autor que es posa a fer gènere fantàstic d'aquest estil en anglès té molta base de com fer parlar amb un personatge elf o similar. En canvi, en català sí que s'ha vist que hi havia molta cosa traduïda, però potser no ho tenim tan assimilat com perquè a l'hora d'haver de fer un noble molt noble o haver de fer un pagerol molt pagerol et surti fàcil, no sé si en sabem prou el tirant com, o en sabem prou la traducció del Senyor dels Anells, com perquè sigui fàcil recórrer això i que sigui compartit per la majoria de lectors. Sí, perquè a vegades hi ha gent que juga a vegades amb certs dialectes, no? L'altre dia em deien que algunes traduccions de l'Astèrix a l'italià els legionaris els feien parlar amb el dialecte romà. O sigui, en canvi, anaven jugant amb els diferents tipus de dialectes italians i era molt curiós de veure, no? Llavors, no sé si vosaltres heu plantejat mai de fer servir diferents registres d'aquest tipus, aprofitant dialectes o registres del català. Jo sí que m'ho vaig plantejar. Vaig acabar ara fa poc una traducció per Ara Llibres, que encara no ha sortit, de fet no sé ni el títol final que tindrà. El literal és Les campanes germanes, és una traducció del noruec al català, de Lars Mytting, i és una novel·la històrica. I la terminologia és molt complicada, però a més, de Noruega té una història molt complicada, i la llengua ha reflectit aquesta història, i com que parla del segle XVIII, doncs el noruec de llavors no és el d'ara. Hi ha trossos que estan escrits en no ben bé el noruec que es parlava llavors. Ell ens va enviar, l'autor mateix ens va enviar notes als traductors i va dir que en realitat era un poti-poti de coses que els lectors noruecs identificarien com noruec antic, tot i no ser realment el que es pogués parlar o escriure en aquell moment. I clar, en aquell moment doncs, em vaig plantejar fer servir algun dialecte, però era estrany, no?, fer servir un dialecte del català per una cosa que no era ni fantasia, és una novel·la històrica molt localitzada a Noruega, llavors era molt estrany fer un dialecte. I al final doncs, no es va fer, es va fer en un llenguatge més poètic, potser aquelles parts, però no es va fer servir cap dialecte, es va decidir no fer servir cap dialecte català. El, el,
El que sí que he vist bastant, treballant amb traductors i treballant amb obres de gènere fantàstic, sobretot el tipus de fantàstic que tenim nosaltres, que és més aviat distòpic, més aviat cabal, que trobes en una llengua, doncs el que hauria d'explicar és ell, perquè és qui s'hi ha brallat fort, però et trobes en una llengua que és completament, és una societat completament racional, lògica, matemàtica, i llavors la llengua amb la que expressa, amb la que escriu el seu diari personal, el protagonista, és, es basa en això. Llavors aquesta llengua no hi ha una opinió, no es permet cap mena de lírica, és una llengua que està totalment enganxada en, aquesta manera de concebre la realitat que tenen en aquella societat. A mesura que aquest personatge va malaltint, que vol dir que va generant emocions i sentiments, que per tant es desfia de la manera de funcionar aquesta societat, el seu mateix llenguatge va canviant i es va omplint d'això, de subjectivitat. I aquesta feina lingüística hi és, però és això, té versemblança, la traducció és exquisida, però té versemblança perquè els Amiati aquí va fer una feina, m'imagino, amb el rus, bastant impressionant, no? I és això, no és tan anar-se'n a un món completament llunyà com partir del nostre i crear una societat i a partir d'aquí fer una feina lingüística que encaixi amb aquella societat que s'ha inventat el mateix autor. Això sí que ho he vist, i això ho hem vist també, per exemple, és una cosa molt habitual en el fantàstic, aquesta manera de tractar la llengua, amb una altra experiència com a editor, que és el, no és una traducció, és un autor d'aquí, que és el David Gálvez, l'autor durà una petita distopia que es diu Res no és real, que fa un exercici molt semblant, que m'imagino que són coses que deuen donar feina als traductors. El que fa el Gálvez és que en aquesta petita societat on ell inventa s'estan oblidant del llenguatge, llavors posen molt èmfasi a recordar una sèrie de paraules. O sigui, que no deuen tenir més de 200 o 300 paraules i estan intentant rescatar-les i han de construir la manera d'explicar el món en el que viuen amb aquelles poques paraules que els queden intentant-les rescatar, no? Llavors, és aquesta mena de jocs lingüístics que sí que es troben molt en les distopies i que m'imagino que són una feina extra per als traductors, però m'imagino que també és un repte bonic d'afrontar. I al començament s'equivoca, no sap fer servir els tractaments jeràrquics i a poc es va modificant i en la traducció, igual que en l'original, es va reflectint, doncs, que a poc va aprenent a fer servir, doncs, els tractaments, va aprenent a fer servir el vostè, els possessius, perquè en el planeta aquest anàrquic hi ha molt pocs possessius, llavors a poc el personatge els va introduint en el seu llenguatge. Sí, no, anava a tornar un moment al tema de les llengües inventades. És que, o sigui, el que volia comentar és que més enllà que estic parlant de la literatura fantàstica, moltes d'aquestes històries acaben generant els fenòmens que actualment s'anomenen transmèdia, que ja sortia mencionat en el llibre que ha fet. I clar, possiblement una història que ha funcionat com a text traduït o com a text original, s'acaba convertint d'entrada, potser acaba generant una sèrie fílmica, acaba generant videojocs, acaba generant comptes de Twitter de personatges concrets, i tot això va fent gran tota aquesta història. Llavors, potser la semblança acaba sent important fins i tot en aquests nivells, no? I acaba passant que potser, com va passar amb Joc de Trons, no? Es publiquen els llibres, es creen unes sèries, una sèrie fílmica, i després surt un nou llibre que també ha de ser ressemblant amb el que la gent ha arribat a experimentar d'aquesta història. Llavors, això acaba tenint conseqüències més en aquests nivells també. I tornant, com deia, el tema de les llengües inventades, pel que em consta, en els llibres, o sigui, en Martin realment no li interessen gaire les llengües inventades, no les desenvolupa molt, però a les sèries sí que van contratar un lingüista perquè moltes d'aquestes races, per fer-ho ressemblant, parlessin entre ells, i evidenciessis com a espectador, en aquest cas, que és un món molt ampli amb diversos col·lectius que tenen la seva manera de ser, no? Llavors, això acaba tenint conseqüències, jo crec, en la posterior obra que surti i en les decisions que tindràs, no? Per tant, no sé si això són també filtres que fan és anar complicant més la cosa, potser, però és interessant veure que ja no és només la literatura fantàstica per se, sinó que hi ha les conseqüències del... És com un polisistema que també està aquí funcionant, no? I crec que és important que ho tinguem en compte. Evidentment això sol passar molt amb aquest tipus de sagues que han sigut exitoses i més tipus blockbusters, però bueno, és un fenomen més. Evidentment no seria el criteri de tot, però jo crec que és una cosa a tindre en compte. O com a mínim jo, home, que estic analitzant, m'hi trobo bastant, no? Que quan tornes a l'obra literària, doncs ja... Netflix, no? Totalment.
i acabes generant això. Llavors, és cert que moltes vegades totes aquestes obres transmèdia tenen un vincle molt audiovisual, però la gran majoria tenen un origen literari claríssim. Llavors, doncs, és una miqueta la negociació interna que també té amb això. I només per fer un petit apunt sobre això que estic dient, en el cas del senyor Els Anells, és un cas fonament curiós vinculat amb el tema dels drets. Tota l'obra literària de Tolkien, els drets els segueix tenint la família. Però als anys 60 Tolkien va vendre els drets audiovisuals a una companyia a Hollywood perquè creia que ningú s'atreviria a fer res amb la seva obra audiovisual. Estava bastant equivocat en aquest sentit. Llavors, ara ens trobem que tot el que hi ha al món mundial sobre aquesta obra a vegades és fins i tot incongruent amb l'obra en si, no? I té conseqüències amb els espectadors, els lectors, els jugadors, etc. Només per posar aquí sobre la taula, sé que s'allunya bastant del focus que tenien, però en algun cas també hi té incidència o pot tenir conseqüències a futur, que no sé quines seran. Una cosa gairebé anecdòtica, però que en el cas de Joc de Trons, en el moment de fer doblatge de la sèrie, no doblatge, no, la subtitulació de la sèrie al català, es va contractar una persona que no m'he contat el seu nom, però vaig parlar amb ell a Vilanova l'última Catcon. Pep Uri. Com? Pep Uri. Pep Uri, gràcies. Que la seva feina era comprovar que els noms, és a dir, que la subtitulació fos coherent amb els llibres. I que a més després, quan ha sortit aquell llibre nou aquest any, també va contractar perquè repassés que hi hagués coherència i que tota aquella gent va fer Joc de Trons, allò és un càsting, hi ha molta gent per allà que realment mirés que tots els noms fossin el que fossin i que ningú no s'hagués confós. Quanta coherència. I després també hi ha el que diu ell, de que quan una cosa es fa molt famosa comencen a sortir aquests problemes de drets. De fet, en la versió catalana no, perquè sempre ha tingut els drets al mateix grup, però em sembla que amb el darrer llibre de Martin que ha sortit en castellà hi ha alguns noms que són lleugerament diferents per una qüestió d'aquesta de drets. I que també això pot condicionar la traducció perquè com un fenomen és tan estès, té tantes ramificacions, doncs ja comença a haver-hi gent interessada de que si jo vull vendre merchandising no toquis gaire els noms. I tu com a traductor llavors ens entra una mica, home, és que això hauries de deduir-se perquè és transparent. Ja, però és que jo vull vendre-ho a tot arreu. No m'hi he trobat gaire, no és el meu tema, però que comença a notar-se. Parlant també una mica del tema que comentava la primera hora l'Antoni, del tema que a vegades aquest gènere, al principi estava una mica relegat a la literatura infantil i juvenil, molt més aviat juvenil que infantil, dins del sector editorial sobretot, us heu trobat que hi ha mancances d'aquest tipus o que hi ha poca visibilitat o que hi ha pocs ajuts? Com us heu trobat amb aquest gènere en concret? Mancances hi ha moltíssimes, però en la literatura catalana, les traduccions, hi ha mancances, crec que gairebé tots els àmbits, per desgràcia. Fantàstic, sí que hi ha hagut una tendència, que no és d'aquí, sinó que és general, que és de col·locar certs clàssics, com el Pou, com el Wells, a la literatura juvenil. És una cosa que és molt positiva, perquè fa que nanos comencin a llegir i s'interessin per aquesta literatura de gènere, però fa que potser no s'apreciï el valor que té una obra com l'Arthur Gordon Pym, del Pou, que té un valor literari absolutament transversal, o els contes de l'H.G. Wells. Això sí que ha passat i continua passant, i això no ha canviat. Es continuen quan es editen coses de fantàstica, es posen a juvenil perquè pensen que és un ganxo perquè els nanos joves comencin a llegir, perquè sembla que imaginar... que la imaginació és una cosa de nanos i que els adults ja no tenen imaginació, per tant, els adults no, això ja no els interessa, els interessen coses reals, coses que facin mal. I això sí, en aquest cas de la juvenil, molt. Llavors, mancances n'hi ha perquè és molt difícil traduir en català i que surti rentable. Això. Llavors, s'han traduït molt aquest tipus de llibres del que estem comentant perquè són llibres que venen molt, que són més cèl·lis, i que són llibres que venen una barbaritat, des de Joc de Trons a Tolkien, i ja el que va costar que es traduís Tolkien, perquè el que explicava, però clàssics de la ciència-ficció, diguem-ne, més literària o més culta o més... La ciència-ficció
més hard, no sé com dir-ho, hi ha unes pancatges brutals. O sigui, no s'ha traduït gairebé res. 2001 va fer una feinada molt, molt gran. Pagès, amb la col·lecció que dirigia l'Antoni, van fer una feinada gegant, però queda molt per fer. Perquè és que són llibres que el no... Si han de competir en castellà, hi ha una cosa, que és que el fantàstic està molt bé. Si Minotauro és una cosa molt important en tot el món, la literatura fantàstica des dels anys 50. Llavors, en castellà es troba tot, o s'ha trobat tot. Llavors, venir aquí a intentar competir amb això des del català és molt difícil, perquè no surten els números de cap manera, perquè tu pots fer una tirada de 1.000 exemplars i en castellà l'haurien venut 10.000. Llavors, aquest llibre es troba de segona mà per 1 euro. O, si encara funciona, es troba nou per 6 euros. Llavors, és una cosa molt difícil de competir. Les traduccions valen igual fer-les en català que en castellà. Per tant, clar, si el traductor cobra el que cobra. Fent els números del llibre, si tu en tires 10.000, de seguida en vens 5.000, de seguida et sortirà compte. Si en vens 700, que és el que vendràs en català amb molta sort, avui en dia, no surten els números per enlloc. Per tant, si calen ajudes, si hi ha una mancança d'ajudes per la traducció molt important en català. De fet, en el nostre cas, hem traduït del txec, hem traduït del rus, d'idiomes on el país d'origen t'ajuda a pagar la traducció. De fet, te la paga. Però, és clar, de l'anglès ningú t'ajuda a pagar una traducció de l'anglès. Agafar i traduir un totxo de 300 o 400 pàgines de l'anglès, si saps que vendrà 700, és que ja no t'hi poses, perquè és que no surt a compte. Evidentment, de l'anglès ningú, a més, ja la tenen prou expandida la seva cultura, a més els és igual a promoure la seva cultura fora, ni els anglesos ni els americans. I com que la majoria del fantàstic pertany a algun anglosaxó, i això, és un escull bastant difícil de superar, veure la indústria. Llavors, teniu, a vegades teniu la sensació que es considera com un gènere menor, com un gènere no tan important com un altre gènere. Llavors, passa també, es va parlar molt de l'Anna Maria de la novel·la negra, que durant molts anys era com una cosa, tipus de novel·la, que, bueno, per distreure. En aquest cas, també us heu sentit, tant traductors com estudiosos com editors, que és com un gènere menor, entre cometes. Heu tingut aquesta sensació? Jo crec que a vegades es considera una mica escapista, no? Com que no parla del que importa, de la realitat, és el que deia Antoni Munné abans, que s'acusa una mica als autors de tot allò fantàstic, de ciència-ficció, de crear aquests altres mons i de no parlar realment d'allò que importa. Però, per exemple, jo sóc molt fan d'Úrsula K. Le Guin, per això estic molt contenta també d'haver-la traduït. I una cosa que ella deia en les entrevistes, quan li preguntaven per què sempre escrius del futur, ella deia, jo no he escrit mai del futur. I és veritat, vull dir, una cosa és crear mons, però això no vol dir que no ens estiguin posant un mirall davant per veure'ns irreflectits. Que hi hagi dracs no vol dir que no es parli de coses que ens poden afectar i de la mateixa manera que una novel·la doncs, realista, de les que fan mal. És que hi ha fantasia que fa mal, també. Sí, la vostra. Sí. És que, bueno, a veure, a mi tampoc no és un tema que em preocupi especialment, perquè jo també penso que de literatura n'hi ha d'haver de tot. I que si algú és feliç llegint literatura que els bons guanyin els dolents i hi hagi dracs i hi hagi sentit a la meravella, doncs tampoc no passa res, hi ha d'haver de tot en aquesta vida, i que penso que com a traductors també tenim feina reivindicada que això, encara que sigui senzill, fem-ho també com puguem. I això no em preocupa. Sí que em preocupa, relacionant el que deia el Ramon, és que a part de tots els formes editorials, el que surt en català està com molt dispers. O està juvenil, encara que no sigui pròpiament juvenil, o està en moltes de les traduccions que ensenyat ella, estaven en col·leccions que feien literatura de tot tipus, i que per tant, sobretot posant amb el lector que era jo als anys 70 i 80, que està descobrint, hi ha relativament poques col·leccions o pocs segells que et donin una idea de dir, ostres, aquest autor, vale, si m'ha agradat aquest i el publica el mateix, m'agradarà. Cosa que potser en altres idiomes, en castellà també sempre hi ha hagut una col·lecció o dues que anaven entrant i sortint de referència, però que tu veies aquells llibres d'Ultramar o veies llibres de Minotauro,
i sabies més o menys què hi trobaries en català. Hi ha les males herbes, hi ha pagès, hi ha algun mal llertès, si planyem bonic, o l'herbes encara hi és, però costa de trobar això. I això que també suposo que fa la bola de que si no està ben identificat es vengui menys, la gent es pensi que directament no existeix. Sí, un segon, perquè sobre això de si sentim que està menys tingut, doncs sí, absolutament. A més, és claríssim. Nosaltres vam deixar de posar ciència-ficció a les contraportades dels llibres, com a concepte, perquè si posava ciència-ficció seria que cap crític no en parlaria de cap diari. I és una cosa molt forta, però és així. Els autors catalans que ens han funcionat no ens hem de generar defensa. A nivell de prestigi, estic parlant vendes, no, és un atzar que mai se sap i no es pot controlar, però a nivell de prestigi, a nivell de que la crítica en parli bé, a nivell de que els mitjans els busquin i se'ls convidi, això, a nivell de prestigi d'obra, costa molt que un autor de literatura fantàstica aquí, encara, perquè això sí que crec que hi ha països que ho tenen molt superat, això França està completament superat, el món anglosaxó està superat, que aquí encara, en el moment en què hi ha l'etiqueta de fantàstic, això passa a ser literatura de segona, molt de pressa. I és trist perquè realment la literatura postmoderna dels anys 60 cap aquí, tot el món anglosaxó, tots els autors importants i tots els autors aquests cultes que s'estudien a les universitats, tots han utilitzat la ciència-ficció, tots han utilitzat elements fantàstics, tots han transgredit tots els gèneres i els han fet servir d'una manera completament transversal. Perquè avui en dia els gèneres estan per jugar-hi. I en canvi aquí sí que, bueno, és una etiqueta que des dels mitjans de comunicació és molt exagerat. En el nostre cas ho hem vist molt. Llavors també has de jugar amb aquesta cosa de, bueno, fer el fantàstic, però que això és per un lector qualsevol. Això és un bon llibre, i ja està. I has de dir-los, això és un bon llibre. Però si dius, això és un bon llibre fantàstic, val. Ai, no, és que a mi fantàstic no. Llavors, és molt difícil explicar i fer aquesta mena de sí, d'intentar inserir això perquè la gent ho vegi sense prejudici. Perquè el prejudici hi és amb la ciència-ficció, hi és amb la fantasia, segurament hi és encara més. És una batalla perduda, però a poc a poc, una posició guanyada. Sí, a més, jo coincideixo amb els companys i companyes de la taula i voldria fer dues aportacions més sobre aquest tema. O sigui, recordo, he llegit una mica de teoria de fantasia, quan estava a la tesina, que sembla ser que l'època en què hi ha més publicacions de fantasia són èpoques de canvis socials a nivell global. Llavors, ara sembla que estem en una altra època que torna a passar això, per tant pot ser una època en què necessitem més textos d'aquest tipus i vinculat al que abans comentava un company sobre la novel·la històrica, etc. Sembla ser doncs, que el fugir de la realitat és com el que no et pot llegir ni fer, no? I per tant doncs, va molt bé que se li doni volada precisament en aquestes èpoques en què estem ara. Això d'una banda. I també podria confirmar que en el món acadèmic passa més o menys el mateix. Jo fa molt temps que les meves publicacions van en la línia de temes com els que estan sortint i sol ser el raro de molts congressos i d'algunes obres. A mi m'agrada molt l'obra que fem. I s'ha de justificar molt bé per què aquestes obres també són bones, no? I llavors és una cosa que m'agrada poder dir avui i en el fòrum que estem, perquè és una miqueta trist. Llavors, si tu mires, per exemple, el senyor Canell va ser votat per la gent anglesa com el millor llibre del segle XX. És a dir, els lectors tenien molt per triar i es van quedar amb aquest. Llavors, a vegades queda lluny la crítica potser de la realitat o de la gent que està consumint els textos. I m'agradaria tant també aprofitar per dir això, no? I que és una realitat. Llavors, doncs, sí, coincideix molt amb el que dèiem. I com a gènere, doncs és això, no? Si sempre, si hi ha dracs, si hi ha coses d'aquestes, són estranyes, també. I a la vegada també solen contenir molta metàfora i molt fons ideològic, polític, de molts tipus, que convé que no es toqui gaire, no? Llavors, doncs, també són coses a posar sobre la taula. No només en fantasia, sense ficció també, de fet, està molt basada en aquest passat. Però està bé que ho comencem. Segons la vostra parella, heu fet la llista dels desitjos, que cosa semblaria que és el més important, fomentar aquest tipus de literatura fent festivals específics, fent un premi, fent com es podria fomentar aquest tipus de literatura? Perquè jo sàpiga, premis específics no n'hi ha per aquest tipus de literatura. Hi ha alguna coseta. Ja l'hi tineu per obra publicada de l'any anterior, però sí que és un premi que no té un recolzament de mitjans i és un premi que no té una visibilitat. No se li dona una visibilitat important.
No ho sé, el que crec que hem de fer per seguir promovent això és el que crec que estem fent. Llavors, no. Sí que sobre això de fugir de la realitat que ha quedat abans, tampoc crec que el fantàstic, ni tan sols un Tolkien, siguin llibres escrits per evadir-se de la realitat, perquè els sentiments i les emocions dels personatges que hi surten són completament humans i tot el motor del llibre és completament humà i és fàcilment identificable amb el món en què vivim. Tampoc crec que el fantàstic sigui una manera d'evadir-se de la realitat. És una manera, a vegades, d'acostar-s'hi diferent, que fins i tot pot ser una manera d'acostar-s'hi i d'arribar-hi més al moll de l'os del que seria fer una novel·la realista, perquè et permet plantejar unes situacions extremes que d'una altra manera no podries plantejar. Arriba a ser una novel·la social revista de manera més metafòrica. Completament. No, sí, evidentment, perquè a més l'escriptor, per molt que creï naus espacials o castells en planetes o països impossibles, segueix sent una persona del seu temps i del seu entorn, per tant el que està fent és reflectir-ho, ja sigui amb coses que no existeixen en el nostre dia a dia o fent una novel·la completament realista. Per molt que sigui fantasia o ciència-ficció, és un reflex del lloc i del moment en què viu aquell autor. Sí. No, que amb això que estem comentant de fomentar, home, de fet, si ens estem mirant fredament, la funció que està fent tot aquest tipus de literatura, el que cal és fer-la brillar més, però tu agafes una saga com Harry Potter. La feina que va fer per crear els nous lectors a nivell mundial, en aquest cas, doncs, en un moment més orientat a un públic juvenil, potser infantil, però realment és donar-li la volta al discurs públic, més que la realitat del que hi ha. Vull dir, és constatable que això sí que va generar, doncs, un auge lector, no? Doncs donar-li la volta en aquest sentit. I ja està. I llavors l'altra cosa, perdó, és que depèn molt de la tradició, no? O sigui, la tradició britànica sí que és, potser més, té molta més base de fantasia que no la que tenim aquí. Potser l'anem creant gràcies a les traduccions i a les creacions, no? Però vull dir, és més donar-li la volta en aquest sentit a poc a poc. No crec que el fantàstic estigui... És que ara, clar, amb que has parlat de Harry Potter, que estigui minoritzat, al contrari, és una corrent molt majoritària, no? Si anem a mirar els llibres que més han venut en cinema ja és claríssim, no? I però en literatura, vull dir, el fantàstic genera molts milions, és un negoci molt gran, ven molts llibres. Sí, el tipus de fantàstic que fem nosaltres és completament. I a nivell de prestigi, sí. Harry Potter, aquesta serà la set d'or. Volia parlar de si us considereu això, un gènere com menor. Hi ha generacions, cada cop menys. També generacions. Per exemple, a nivell de crítics, hi ha una generació de crítics més joves que això ja no ho veuen així. Hi ha com... Crec que això està canviant i que és una qüestió generacional. I penseu que hi té molta influència, això que dèiem, el fenomen Netflix, però les sèries, el fenomen tot això, en aquest canvi de mentalitat? Sí, el fenomen videojocs. Gent que s'ha criat jugant a videojocs que han viscut la realitat. S'han passat hores i hores en mons fantàstics. Més que Netflix té 4 dies, però els videojocs sí que crec que hi ha tota una generació de gent. Videojocs, manga... Pel·lícules... Sí, sí. La Guerra de les Galàxies és fantàstica. També, també. No sé si voleu afegir alguna cosa més, sobretot el tema de traducció. Que jo volia també comentar a l'Anna, que ja ha estat amb aquest equip de Joc de Trons, com us ho fèieu per coordinar-vos una mica amb tot el tema de... perquè us quedés una mica coherent, que abans se m'ha oblidat una mica de preguntar-t'ho. Hem fet una mica, sí que va haver una primera reunió per establir bases comunes i llavors doncs, va tot era al núvol. Recursos compartits per internet on podia haver-hi, doncs això, des de... A veure... El vocabulari de Joc de Trons, doncs el faci pot tenir les mateixes paraules que un diccionari estàndard, amb noms de persones, noms d'objectes, noms... Que també hi ha el tema, perquè a part de la... Això no ho hem dit, que sí que és una característica especial de Tenor i Fantàstic, és que part de la feina de documentació inclou distingir què és real i què no ho és. Això sí que quan et surt una planta o quan et surt un mestre o un xin, has d'anar en compte de dir aquesta planta està en el món real i per tant a buscar com es diu en el món real o se l'ha inventat i va fer córrer.
compartits, llistes de més o menys una idea general de qui es parla de tu i qui no, algunes anotacions, algunes anotacions també de llengües, és a dir, per exemple, no estava la llengua del Martin, era per fer perifràstic i no per fer simple, era sense llur en general, menys quan el text ho justifiqués, llistes de... Llistes de tractaments, com deien abans, el gos... El llista de... Sí, seria sí, línia general i alguna llista de... Ojo que aquest... Compte que aquest... Després també... Creiem també... Llistes de frases fetes que es van repetint, com ara la celebració de... El que és un... Com era el del déu ofegat, que no sé què no és ofegat, ens mor, ens viu eternament... funciona bastant bé. Sí que té l'inconvenient que també a nivell de la llengua normal, doncs que clar, que tots tenim el nostre dialecte, també quan traduïm, encara que ens posem a la pell, a la pell de l'autor i a la llengua d'autor, que tot és la manera de fer. Llavors sí que clar, en algunes coses havíem de buscar una mica de quedar-nos en la base comuna. I després una correcció, doncs, quan es fan aquestes coses... Buscar consensos de propostes. Buscar consensos, sí. Això ja és d'anar per fet, diguem, amb això, aconseguim un consens, s'arriba un consens i ja està. I encara que pensis, ai, doncs a mi això crec que... Doncs mira, un altre pensarà, a mi això crec que, però això m'agrada molt, i l'altre, doncs, al revés, però això. Són persones i... és el resultat general. Però això, el que fa... Sí, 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 sí. Voleu fer alguna cosa més sobre el tema de... els llenguatges com a dit-ho? No. Només una cosa més que en el cas de Harry Potter, els cas són 100 llibres, els 4 primers els va traduir l'Aura Escola, crec, i a partir dels 5 anys s'ha dit bandes. I sé que a l'hora d'analitzar les dues traduccions es veia que també el tema dels tractaments els havia respectat moltíssim, hi ha un canvi d'article en alguns personatges, només, em sembla que la primera edició era infantil, la segona era juvenil, i llavors ja aquestes qüestions es tenien en compte, i es mirava molt també, clar, és una altra història que té moltíssima creativitat tant en els personatges com de les accions com dels sortilegis, etc. I mantenia molt bon criteri la mateixa tònica dels primers. És una història que evoluciona una mica, però vull dir, això també ho volia apuntar, que és un altre cas que també coincide amb el que estava comentant, amb els tractaments de tu i vostè i vos, doncs també jugaven molt a mantenir-ho, etc. Això també està bé comentar-ho. Que hi havia hagut, que hi van tenir dos traductors i que hi va haver molta coherència a l'hora de que tingués sentit de cara a l'autor. Amb aquest tipus de projectes també s'ha de tenir en compte que després hi ha la figura del corrector. Sí que realment, quan s'ha de reivindicar, perquè és el que després m'adona de... Escolta, que tu sempre dius que tu vas haver de posar pinyell i l'altre només és cinturó. Com ho fem? És el que acaba unificant. És el que acaba unificant, ara també. Quan he parlat amb els editors d'aquest tipus de bestsellers que s'han de fer córrer cuites, m'ha dit, escolta, nosaltres ens fas córrer, ens ho reparteixes. Però sisplau, busca un corrector que sàpiga el que fa i no el facis córrer massa. Podeu afegir alguna cosa més o passem la paraula a la gent? Volia fer tres protestes molt enèrgiques. Estava molt content perquè després de 27 edicions el seminari es dedicava al fantàstic i portava molts dies pensant que això era un símptoma positiu de normalització, si ho voleu dir així, del petit boom del gènere que està havent i que el tenim molt desaprofitat, però m'heu posat molt nerviós, em sap greu. I el problema és que m'heu posat nerviós gent que considero en aquesta banda de la línia, saps? És a dir, si no sou friquis més o menys, i sou gent propera al gènere i al fandom. Les tres properes protestes són les següents. La primera, si no hi ha més traduccions de clàssics indispensables de gran qualitat literària del fantàstic a la literatura catalana, és un problema de la literatura catalana, no del gènere fantàstic. I ha fet una mica la impressió, amb tantes observacions, aquí hi ha molta gent jove, que ja no té cap mena de problema
amb el gènere, per Netflix, pels videojocs, per la literatura, per les sèries, pel cinema, pel que sigui. I encara fem aquesta sensació de ai, el gènere m'ha extingut, ai, demanem perdó, ai, i tu torna a ser pertinent citar el CEO de l'Sturgeon dient, quan li pregunten, però senyor Sturgeon, el 90% de la ciència ficció és una merda, i ell diu, ja, el 90% de tota la literatura és una merda, però el 10% és boníssima, i per tant, rei de gènere menor, rei de gènere juvenil, rei de gènere menystingut, i us veig dient, no, sí, clar, no, però, no, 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 saps? No, claríssim. Segona protesta, què us passa a tots plegats, perquè portem tot el matí, amb la literatura evasiva o escapista o de fugida. Quin problema hi ha amb la literatura? Fa més de mig segle un senyor alemany va revolucionar el gènere fent uns llibres que allà se'l van carregar perquè no parlava dels temes que tocava. Es deia Michael Ende i va fer la història interminable i no té res a veure amb la realitat i és literatura de primera qualitat. Per què la literatura evasiva ha de servir per alguna cosa? Per què si no serveix per alguna cosa o no té relació amb la realitat no és tan bona? Per què tot ha de tenir una lectura ideològica al darrere? No és cert? Respon en directe a Bagdon. Digues? Tota la literatura té relació amb la realitat. No existeix una literatura que no tingui relació amb la realitat. Perdona un segon, sí, però aquesta no és la seva vàlua. El senyor Tolkien va escriure un article que es deia Els monstres i la crítica, reivindicant que el Beowulf, els monstres estan posats perquè tenen vàlua literària, no perquè signifiquin no sé què o perquè siguin l'alegoria de no sé què. I en aquell moment hi va haver una gran polèmica amb aquest article i resulta que l'hem de treure un altre cop avui en dia i dir, si jo poso un monstre, pot ser una categoria estètica, pot ser una categoria, una figura fantàstica i no vol dir que estigui fent una metàfora de qui sap què. Clar, no, però és que ningú està dient que hagi de ser... Ho ha dit, això, eh? No, però portem tot... Igual sóc jo, però portem tot el matí amb la sensació de dir no, però li hem de buscar la lectura que ens ho apropi la realitat. Això és bo, però no passa res amb la literatura vaginal. Tot és realitat, els somnis són realitat. Per tant, aquesta fantasia, per molt que sigui estètica la raó per la qual hi hagi aquests monstres, és realitat. Penso. Sí, però llavors quin problema hi ha amb la literatura evasiva? Per què sempre hem d'anar dient, no, però no ho és? De vegades sí que ho és, tu. De vegades sí que ho és, de vegades no vol reflectir ni reflexionar sobre la realitat i és bona. Per què ho ha de fer, no? És que és un mantra que es repeteix molt, hi ha literatura bona o dolenta i no depèn de la seva relació amb la realitat, crec, eh? Que podeu estar d'acord, no passa res, però jo ho poso sobre la taula. És que ho ha dit ell, els sentiments són sentiments, els posis... No, ho ha dit ell, portem des del matí i en tu... I en el gènere les coses, i jo ho he dit també, que jo penso que també ha dit... Bueno, acabo, que no vull monopolitzar. Faig l'última protesta enèrgica i ja caig. I la tercera és, estem parlant del passat tota l'estona. Això està canviant. I per tant, les sensacions serien molt diferents. Ja, aquesta és una taula molt jove. Llavors, les sensacions serien diferents. Estic segur, en una taula com aquesta, d'aquí 10 anys o d'aquí 15 anys. Estic radicalment convençut, perquè és un problema generacional. Tots aquests problemes que hem comentat durant el dia estan canviant i la gent jove ja no té prejudicis cap al fantàstic. Llavors, per donar també una mica de missatge positiu en aquest sentit, de dir, ei, que no tot és un desastre... És que, no sé, us hem sent molt pessimistes. Hosti, no, eh? No, eh? Ricard? Jo crec que... Sí. No, jo no hauria contestat perquè sí, un cert pessimisme assurat. Bueno, sobre la crítica, sobre el prestigi del gènere, jo, no, el gènere està desprestigiat completament. No, sobretot amb la dificultat. La dificultat és que sigui rendible a traduir en català. Això el més pessimista i el més trist, això sí que és un problema. No, jo és que crec que el terme realitat és un terme molt ambigu en aquest context. I aleshores quan diem ha de reflectir la realitat, ha de parlar de la realitat, ens sembla que parlar de la realitat és parlar de la realitat mimètica estrictament. I no, parlar de la realitat és parlar de sentiments, parlar de sensacions, parlar de preocupacions. I totes aquestes novel·les no és que parlin de la realitat exacta, sinó que parlen de nosaltres, parlen dels éssers humans. I els éssers humans, vivim la realitat que vivim, emocionalment no han canviat tant. I les coses que ens continuen preocupant són les mateixes, és la mort, és l'amor, és tot el sexe i és totes les pulsions que ens afecten. I això es pot explicar des de moltes òptiques. I no cal que quan un drac surti sigui una alegoria ni una metàfora, no cal. Però sí que al final, si reflexiones sobre l'obra, acabes parlant dels sentiments i de l'ésser humà. I l'ésser humà és complex
i des d'evasions, des de passar-s'ho bé, des de moltes coses, també reflecteix allò que el preocupa, allò que l'interessa. Però és que precisament, no vull monoblutar ara, ja et perdono, precisament el que té el fantàstic i la ciència-ficció d'específic és que també parla del que no és humà, del que va més enllà, de quan deixes de ser humà. Ara estem a punt de que vinguin els posthumans, de que vinguin els transhumans, de tot això. Quan deixes... Tota la literatura, en el fons, parla de què és ser humà o quan deixes de ser humà. En això estem totalment d'acord. Però hi ha una idea que s'estén molt avui en dia i que no he vist per qui surà, i per això potser he tingut aquesta idea més pessimista, que ara hi ha gent que defensa, i potser us sembla una exageració, però jo estic bastant d'acord, que llegir només literatura mimètica, realista, ara mateix no serveix pels temps actuals. És estar fora del signe dels temps, perquè estem en uns temps tan canviants que et prepara molt més la ciència-ficció i certa fantasia pel que està passant, que no només, només, perquè jo no sóc excloent, no ho dic des d'una òptica excloent, jo no només sóc friqui, a mi m'interessa la literatura realista, m'interessen els normis, hi ha molts normis, a part dels friquis, que a mi m'interessen. Són els normis que de vegades no els interessen els friquis. Llavors, a mi m'interessa tota aquesta banda, però no fem aquesta distinció, deixem de fer-la. Sí, a mi també, un moment només, a mi també ens interessen els normis i els no normis, i jo també sóc friqui i també corroboro que a les universitats encara tot això costa molt, i amb el negre no tant, però també. Però fixa't que encara que parlem dels posthumans i dels semi-humans o dels mig humans, estem parlant de nosaltres sempre. Perquè es parla com a comparació de com a opòsit a... I la Carme Torres és una de les que diu això. I això de la ciència-ficció és la literatura que ens defineix avui més bé, perquè és la que tot avança tan de pressa, que és la que recull aquesta actitud. I és veritat, però això sí que es necessita un temps encara perquè això canviï del tot. Sí que anem per bon camí, però penso que els que vivim al món universitari, per exemple, sabem que això encara, saps? I bueno, una mica era això, ja està. Perdó, eh? Ara jo canviaré una mica de tema, però sí que està lligat també amb el que comentava el Ramon, que una de les causes per les quals doncs, potser no es publica prou o no es tradueix prou literatura fantàstica és perquè sovint són obres que ja han estat traduïdes en castellà, s'han venut, són clàssics moderns, s'han venut moltíssims exemplars i que potser trobeu que no és rendible, no? Esclar, aquí suposo que l'editor també ha d'apel·lar una mica a la seva funció de tenir una responsabilitat en aquest sentit social o de missioner d'alguna mena, però... Ja, una d'aquí de les empreses, eh? Sí. Ho sabem, però en un temps en què no parem d'utilitzar aquesta etiqueta de les editorials independents valentes, doncs potser caldria que de tant en tant fossin una mica més valentes i visquessin una mica més d'esquena a l'edició en castellà. Per què? Perquè ens hauríem d'acostumar també a veure, i amb això també, la pregunta que jo volia fer més concretament era aquesta, i també va adreçada, per exemple, a l'Anna sobretot, i no sé si potser tu, Blanca, també t'hi has trobat, quan traduïm clàssics moderns de la literatura fantàstica o qualsevol altre gènere, que evidentment tenen unes edicions en castellà de fa temps, el pes de l'edició castellana, i això inclou totes les solucions, noms, pel·lícules que segurament primer s'han fet en castellà, el cas de Joc de Trons, jo no sé, però et sospito que es devien començar a traduir quan ja allò era un fenomen, és a dir, després que Gilgamesh s'hagués adonat que havien trobat el tresor, no? M'agradaria una mica, és a dir, començant pel tema de la responsabilitat dels editors, que ja sé que no sou ONG, no sou tan intent com això, eh? Però que tant en tant també caldria que intentessin... Però publicar d'esquena en l'edició castellana és el que portem fent totes les editorials de la nostra generació des del primer moment. No mirem que s'estigui publicant en castellà. Però no utilitzar l'excusa que això ja hi és en castellà. No, és que jo el que em referia abans, i que se'ns ha queixat un munt de vegades per Twitter i gent del fandom del fantàstic, és com és que no hi ha aquest best-seller que en castellà funciona tant en català? En la pregunta ja hi ha la resposta. Aquest best-seller es va treure abans en castellà i nosaltres no ens hem arribat a temps. Primer, això per començar, i segon, és que nosaltres no publiquem best-sellers. És que també hi ha una cosa que amb males herbes ens ha caigut a sobre un pes de, ei, que ningú està fent fantàstic en català
i llavors tot el que tira de fantàstic és com si ho haguéssim de fer nosaltres. Nosaltres tenim una línia molt clara de literatura fantàstica i no és... I és, un, és molt clara quina és, no? És que no fa falta que l'expliqui. Llavors, clar, no, no, gent que se'ns enfadava perquè no volíem fer Terry Pratchett. No, és que no, és, no som nosaltres que hem fet Terry Pratchett, no estem menys tenint Terry Pratchett. Nosaltres tenim la nostra línia i l'hem triada. No, el fantàstic és molt gran i és molt difícil ficar-ho tot al mateix sac. I això, si vingués d'aquell monstre 62 planeta que tenen diners per fer-ho, podríem fer per les editorials independents. El que anem fent és el que podem. I la labor aquesta, la feina de divulgació d'això, es fa i hi ha una voluntat, doncs, hi ha una voluntat de que el Karel Čapek es pogués trobar a la Guerra de les Salamandres en català amb una edició competent, perquè la que hi havia no ho era, que hi hagués el Zamiatin en català, que hi hagin coses que són, crec que indispensables, però dintre les possibilitats econòmiques d'una editorial nostra. I n'hi haurien d'haver més. El tema és que n'hi haurien d'haver més. I que qui s'hauria de cuidar de fer tot això que tant es reclama des del fandom és gent que té molts diners, no som nosaltres. És el grup 62 que no té cap col·lecció dedicada al fantàstic. I ells podrien tenir una col·lecció dedicada a best-seller de fantàstic i a novetat. Segurament la... I si no la tenen és perquè no s'ho recompte, eh? Deu quedar concentrada en els segells de literatura juvenil. Està dispersa. Sí, dispersa. I Valtier, per la qüestió aquesta de Sombrest, més concretament la traducció, no? El pes d'edició castellana. Hi ha com una certa relació a vegades de submissió dels editors que fan català amb els editors que... I no passa només a Fantàstic. No, em fa considerar. Però clar, en el cas del fantàstic, de què? Curiosament jo trobo que està més ben servit el tipus de fantàstic, digues-li més literari, que fa amb les herbes, que no el tipus de fantàstic de masses. Perquè també per temes econòmics, evidentment. Jo no sé què demana el Sanderson perquè jo tragués un llibre, però deu ser complicadillo. I llavors també és això, i clar, hi ha l'ombra del castellà, que és allargada, perquè tenim el mercat que tenim i tenim les empreses que tenim i a més també hi ha una cosa que no s'ha dit, que és que jo crec que cada vegada hi ha més lectors que se'n van directament a l'anglès. En el cas del fantàstic, que molts clàssics són anglosaxons, també és aquest problema. I en el cas de Joc de Trons sí que l'ombra del castellà quan es va fer ombra, perquè no es... I amb altres, perquè passa que poques vegades falta un segell, un d'això, de l'editorial més, del que pugui ser nou en castellà, del que pugui ser un tipus de col·lecció d'aquestes. Que t'agafi fantàstic més mass media o més de crispetes, per dir-ho d'una altra manera, i això no existeix. Només es creu de tant en tant quan fan la pel·lícula. El Joc de Trons es va treure perquè veia que la sèrie, que havia tingut molt d'èxit en castellà, va veure la sèrie, i el favor va decidir treure un català. I clar, i llavors sí que és veritat que en aquest cas jo no me n'he amagat mai, algunes decisions estaven condicionades ja per la línia que havia portat. En uns altres llibres evidentment no passarà. Però, bueno, en el cas sí, això també depèn, això també depèn, són coses dels editors, clar, com a traductor, en el fons nosaltres ens manen i ens proposen i hi ha decisions que dius, bueno, jo no soc editora, però alguna cosa decidirà ell. Per això decideix. I en el cas de la Blanca, tu, Blanca, com? Bé, Els Desposseïts estava traduït al castellà, publicat, fa molt de temps. Però com que l'Eguin va morir l'any passat, i no minotava de l'ha reimprès. No sé si s'ha traduït un altre cop, no s'ha traduït, suposo que hi ha hagut alguna edició, no ho sé, però bé, s'ha tornat a treure, tot i així, com va morir uns mesos abans que sortís la versió en català, crec que va sortir abans la castellana també, perquè bé, la traducció, la correcció, tot estava fet, per tant era qüestió d'imprimir i posar a la venda, però tot i així l'expert segueix apostant per l'Eguin, per exemple, aquesta tardor sortirà, espero que surti a la tardor, La mà esquerra de la foscor, que ha estat traduïda en català ja i també en castellà, llavors sí que hi ha una aposta. El que passa que, clar, és això, són empreses, tampoc es poden arriscar en tot, perquè són petites, llavors suposo que necessiten, doncs, pensar-s'ho molt i una mica d'estratègia.
I tornant al tema aquest de la traducció, us dius que evidentment ho hauríeu de tenir en compte, però us van arribar imposicions o us van arribar a dir, escolteu, això sobretot ho heu de, no, heu de mantenir línia, una... No, només línies generals, i això va ser en aquest cas, que venia d'aquest univers, que clar, que ja tenies un univers molt ample i molt definit en un moment de començar a produir. Amb un altre llibre, encara que estigui en castellà, pots tenir perfectament camp per córrer i dir, tu fas la teva i el castellà fa la seva i no passa res. Mm. Això també depèn de les... inclús fora del gènere, tots els que treballem en això també sabem que depèn de les editorials i dels editors. Això també passa fora del gènere. No tinc una idea molt bona pel títol. Sí, però mira, volem fer el que semblarà en castellà. O a vegades, ah, vale, doncs no passa res i ho fem diferent. Això... no... tu t'has trobat? Sí, he trobat. Que tu poses tres o quatre títols i després et trobes un títol que no... Pots respondre, no? Pensant en les teves preguntes, ara. No, això últim que deia, va, protestes, vull dir, no preguntes. No, això que deies de no diferenciar el fantàstic del... no, de que... o sigui, crec que s'ha intentat no fer-ho, el que passa és que va encarat el fantàstic, llavors hem de posar tota l'estona aquesta paraula abans, perquè d'això estem parlant, però tot el que hem explicat crec que val per tota la literatura catalana, almenys tots els problemes de l'edició i tota la lluita i la traducció. No crec que sigui que aquesta separació s'intentés fer. De fet, quan explicava el cas nostre, ja ho dèiem, que el que intentem fer és vendre la literatura fantàstica a gent que té manies, que és el fantàstic. No? I que és el pas una mica que s'està fent o s'està intentant fer. Qui ha tret l'Ursula Le Guin és l'Iceberg, no és una editorial de fantàstic. Això té això positiu que està fent que gent que són lectors d'aquestes editorials o de tot tipus de literatura es puguin acostar aquí sense dir ui, que això és una col·lecció sense ficció, no l'agafo. I això també està generant, crec, nous lectors cap al gènere. No, sí, vosaltres esteu fent molt pel gènere i tota la gent que ho està fent, la protesta no era contra vosaltres, és contra un estat de coses. Vosaltres esteu fent moltes coses, tots els de la taula esteu fent coses pel gènere i molta gent que hi ha en aquesta sala està fent coses pel gènere, però és que hauria de ser una prioritat, m'atreveixo a dir, gairebé nacional, perquè Netflix i els videojocs són en castellà. I si no comencem a utilitzar aquest llenguatge forts, creient-hi en català, perdem una gran oportunitat. Però no només la perdem, tindrem un problema. I tants diners en campanyes de foment de la lectura fent, perdoneu, collonades, perquè moltes vegades, i per què no tenim un Barcelona històrica i tenim un BC negre i de fantàstic, res, ni se l'espera, perquè ja us puc dir, per la gent que no ho sàpiga, que hi ha hagut reunions amb Generalitat, amb Ajuntament, amb totes les administracions, amb totes les institucions, la majoria diuen, ai, sí, és veritat, els meus fills estan per aquí, ja veig que això és el futur, i res, de res, de res. Esperem que algun dia ho faci, quan les circumstàncies igual siguin més normals, no ho sé. Quan es faci primer en castellà. El què, el què? Quan es faci en castellà, després es diu en castellà. Ja existeix, es diu Celsius i és un dels fenòmens culturals més potents del sud d'Europa. I com ningú hi va, no som capaços de pensar que això es pot fer aquí. Però aquest és un altre tema. En tot cas, vosaltres esteu fent molta feina, però ens hauríem de preocupar molt per aquest tema, ja que estem parlant en un seminari de traducció. Gairebé tot el fantàstic que estan consumint els nostres joves és en castellà. Llançar la proposta, no? Que hi hagi aquí d'institucions que es munti un festival, un premi. No, no, els 3 anys s'han deixat. I no hi ha manera, no? Parlant de les qüestions de traducció i traducció, que penso que és interessant perquè hi ha molta gent jove que està estudiant aquí. Quan l'Anna parlava d'això de... a 4 mans era? Que ho fèieu? A 6. A 6 mans, d'acord. Jo crec que és una qüestió que els traductors sempre ens atabala molt perquè és molt problemàtic i jo crec que tots vosaltres que esteu estudiant traducció jo apostaria perquè cadascú tingués una veu el més idiosincràtica possible. Per què ho dic això? Perquè això crea fidelitats a l'hora dels lectors. I Miquel, el que has dit d'això del Harry Potter, de fet, no és ben fer exactament com... o sigui, hi van pactant coses de noms i això, però de fet està documentat, si algú té curiositat pel Xavier Pàmies ho explica, que hi van haver-hi, i justament hi havia com unes fidelitats d'uns cap a la Laura que deien, però ens ho has canviat i ens has canviat certes coses i hi havia, i llavors ell va estar molt actiu a les xarxes justificant, explicant els seus,
perquè justament ell és un gran traductor i té moltes teories seves sobre què, per què utilitza certes coses, no? Llavors jo crec que és una qüestió que dona molt, o sigui, que s'ha de rumiar molt, no? I per exemple, des del punt de vista de traductors, si acceptem una cosa a quatre mans o sis mans o no, perquè jo crec que no és fàcil, no? Perquè una cosa és això que dius, Anna, tu que us posàveu d'acord en qüestions de lèxic o de topònims, etcètera, però la qüestió de com escriu cadascú és ben diferenciada, no? I llavors a l'hora de fer una espècie de cosa més general, jo crec que es perd una mica la grapa de cadascú, perquè s'ha de... s'anivella una mica, no sé si a la baixa seria gaire elegant dir-ho, però vull dir que s'anivella una mica, no? I crec que és problemàtic, no? A veure, és problemàtic, ara també és realista. Suposo que amb això pots fer-ho amb Martin, possiblement no podries fer-ho amb Leguin, potser no podries fer-ho. El que passa que també és veritat que si no s'hagués fet així, no s'hauria fet. I si a mi em diuen, pots triar entre traduir Martin així o dir que no la proposta perquè traduir a sis mans està molt malament, doncs a mi fa dos Martin. Llavors, sí que és veritat que és el que passa. Ara, també estem parlant d'aquesta part del gènere més de masses, d'aquesta part del gènere més negoci. I què passa? El Martin escriu llibres de 800 pàgines. Pues això ho hem viscut amb el que ha sortit aquesta tardor. El Martin escriu llibres de 800 pàgines. Traduir això a una persona, doncs es pot estar un any. L'editorial ni està disposada a fer les traduccions i donar més un any més tard l'original, ni tenia un any parat original. Per tant, són coses comptades. Però els que ens surten per dir són els A veure, als lectors se'ls dona... És que inclús a vegades, justament, en el camp de la fantasia, va ser dels primers camps de que, quan el Harry Potter trigava a sortir, la gent es feia les seves versions pirates per internet, i em sembla que en castellà n'hi havia també del Martin. Tu és veritat el que fas. Sí que és veritat que, a veure, que intentem fer-ho el millor possible, que intentem coordinar-nos el millor possible, però que és una cosa que en l'estat actual del mercat, doncs, i cada vegada també, crec que també al final de tants llibres anaven aprenent una mica i potser ens quedava tot una mica més fluid. Esperem. No, segur, però val la pena rumiar-hi, no? Perquè és una qüestió que penso que és molt delicada. És molt delicada, però sí que també és veritat, aquí també ho estic observant quan treballo no amb gènere, eh? O amb gènere potser més d'intriga, que també, inclús cada vegada els originals també ja venen molt per les masses. No com si se t'hagués rebaixat, però sí, que ja es busca aquest estil a la massa pàgines, aquest estil... De best-seller. L'escriptura de best-seller potser es presta una mica més, i ara m'estic anant una mica massa, però... Clar, són coses que fan segons quins autors és molt difícil perquè tenen una veu marcadíssima, però hi ha aquest escriptura de best-seller que la seva veu és més lleu, potser consideréssim la veu personal. Una qüestió que és redundant amb la veu de les tres protestes que sortia d'aquest pilar d'aquí al davant. Suposo que encara que estem al Fantàstic deu tenir aparença humana. És la qüestió de les categories, el problema de les categories. Quan nosaltres en un cos general com és la literatura comencem a posar categories, estem aplicant criteris reduccionistes. I com més categoritzem, cosa que va molt bé per vendre, més reduïm. I després potser ens queixem quan descobrim que ens estem movent mentalment només en el marc estricte de la ínfima categoria. I creant oposicions, a més, entre categories. De manera que les diferents formes dels gèneres literaris, subgèneres i tot el que sigui, es presenten com a realitats oposades, o una cosa o l'altra, obligant que totes elles participen de les característiques comunes de tot el cos general de la literatura, de la novel·la, etc. Cosa que en el teatre, per exemple, no passa, perquè un espectacle teatral, sigui del gènere que sigui, es dona un espai que el marca com a teatre. Hi ha unes condicions que es marquen com a teatre. Però en les categories literàries
llegides no és el mateix cas. Però jo crec que la crítica i els que tenen la responsabilitat de, d'alguna manera davant del lector, de posar-lo en connexió o en relació del fet lector, relacionar-lo amb el cos general de la literatura, no ens hauríem de moure o no hauríem de caure en el parany aquest reduccionista de moure'ns només en un marc tan petit, perquè aleshores no hi ha res que valgui la pena. Des de la meva òptica i de posició d'editor estic 100% d'acord amb el que has dit. I crec que una de les nostres missions o funcions com a editorial és exactament aconseguir això, i és aconseguir que no... O sigui, Males Herbes Mèdic és una editorial de literatura fantàstica, des dels mitjans, des de la gent s'ha dit, ei, vosaltres feu literatura fantàstica. El tema és que aquests gèneres i aquests departaments i aquestes separacions ja venen fetes. Es van començar a fer fa molt de temps. I ara és molt difícil trencar-les, és molt difícil sortir-ne. No? Això hi ha el Courbonne Wood, que es va passar, va escriure 4 novel·les de ciència-ficció al començament de la seva carrera i es va passar tota la vida intentant sortir de la seva, d'aquell calaix que hi ha. Allò és el calaix on posen, aquí no... Bueno, el ficaven com a autor de ciència-ficció. El 70% de les seves obres no tenen cap element fantàstic, però estan fetes i crec que venen més de banda de la crítica i de tot un moviment, no, a vegades amb això d'aquests llibres que són més fenòmens de masses que llibres, és molt complicat i hosti, estic molt d'acord, que estaria molt bé deixar d'utilitzar els conceptes de gèneres literaris. Sí, no reduir-se. Ah, molt. Sí, Anna fa un moment feia referència a Milionecta i jo m'estava preguntant quan es debat sobre traducció, quan se'n parla, parlem molt de llengua estàndard, dialectes, variacions lingüístiques, registres, i voldria saber si consideres que el Milionecta és un element massa poc valorat, se'n parla poc, s'hauria d'elevar, té la importància que té que tenen els dialectes, les variacions lingüístiques, etc., o no, o tampoc cal, no és un element tan determinant a l'hora de valorar una traducció. Perdona, és que no acabo d'entendre què és. Vale, torno. Quan parlem de traducció, parlem de variacions lingüístiques, llengua estàndard, sí, per situar els elements que utilitza el traductor a l'hora de personalitzar un text, una traducció. Jo vull saber si el teu parer penses que el dialecte s'hauria de tenir en compte al mateix nivell que els dialectes o les variacions lingüístiques de tota mena. Si és un factor que condiciona una traducció. A veure, jo he dit dialecte perquè és una manera ràpida de resumir que tots tenim els nostres tics i manies i que tots tenim les nostres expressions quan se venen primer cap a l'hora de queixar-nos o a l'hora del que sigui. En aquest aspecte, com a traductor, part de la teva feina és dissimular, quan fa tot el que diu l'autor. Quan la gent llegeix una traducció, el que ha de llegir sobretot és l'autor. Ara, també és veritat que ara que estem parlant aquí de professionals que ens dediquem a traduccions, tots hem de ser conscients que a l'hora de traduir, a banda de tenir en compte els diferents registres del llibre, dialectes, si l'obra té dialectes o què sigui, o nivells de llenguatge, o que deia la Blanca dels diferents estils de parlar, segons si estàs en un planeta o en un altre, tots hem de saber que tots tenim les nostres manies i que, per tant, poc o molt és fàcil que traspuïn. Jo, com que no em dedico a la teoria de la traducció, suposo que sí, però és que si dediqueu és un tema. A mi, de moment, a la part pràctica vaig fent. I clar que és veritat que si ens hem de posar més a fons a fer traduccions d'aquestes més entre diverses persones per poder seguir uns ritmes que estan dintre la editorial, segurament algú s'hi té una mica més del que puc fer jo des d'un mitjà. Només puc apuntar que existeix. No sé si era això que preguntaves. Com a exemple, jo no intento no fer servir expressions religioses a l'hora de... quan tradueixo o quan jo parlo no les faig servir normalment, no? Com a l'hora de renegar o a l'hora... No, intento no incloure-les perquè no crec i no crec que tinguin lloc doncs, en el meu joc.
I això ho vaig fer, i ho vaig fer de manera molt convençuda, quan començava a escriure, a traduir els desposseïts, vaig creure, ostres, aquest planeta, no? Anarres, anàrquic, on no hi ha Déu. No pot ser que de cop diguin, hòstia, no pot ser que diguin maleït, el que sigui. Però després resulta que sí, que com que els colonitzadors de Narres venen d'Urres, i Urres sí és un planeta on hi ha una religió, on hi ha, sí que té una raó de ser. Llavors jo m'havia passat mitja traducció, conscientment, traient totes aquelles expressions que l'Úrsula sí que posava, però que, com que jo no les faig servir, doncs automàticament no les traduïa per, doncs, per això, per un hòstia o per un maleït o el que sigui. I després vaig dir, ai, i vaig anar d'anar enrere i buscar-les perquè finals del llibre, un lloc on jo no havia arribat quan vaig fer la primera lectura ràpida, doncs s'explica que allò té una raó de ser. Llavors, sí que té una importància, crec, l'idiolecte del traductor, i sí que està reflectit en la traducció, però hem d'anar amb compte, perquè a vegades doncs, pot jugar una mica en contra del llibre. Jo volia fer una cosa en el tema de l'idiolecte, que quan funciona és un idiolecte construït i sí que funciona com a element caracteritzador, jo crec que sí que es té en compte, penso en Gollum, Yoda, Benvinguts al Nord, el doblatge en català és, bueno, és un... l'equivalent és un idiolecte fictici i jo crec que sí que té una importància. Jo sé que Benvinguts al Nord no és el gènere fantàstic, però si pensem només en el Yoda del doblatge és evident que s'ha tingut en compte. Sí, per corroborar el que acabes de dir, doncs és una miqueta el que anava a comentar també, quan l'idiolecte jo pensava molt en els personatges. Ha sortit que jo el meu mateix la vaig dedicar a analitzar com es caracteritzen els personatges i sé que hi ha uns elements bàsics de la creació de personatges des del punt de vista literari i superliterari també, i t'acabes adonant que no és només els elements que el caracteritzen, sinó aquest parlar que cadascú té és fonamental que sigui versemblant, que dèiem abans. No? Llavors, si són històries d'un sol llibre, potser serà menor la preocupació, si estem parlant de sagues o a partir de dos llibres i més, mantenir aquesta coherència és bàsica, sobretot ara per cap, jo també pensava en Gollum, quan ho deies, evidentment, si partim de la traducció original, o de la traducció, sense aquest idiolecte no tenim el personatge, llavors és bastant important que es mantingui, i aquest és molt evident, però encara ho és més que els que són menys evidents es mantinguin, no? Perquè tota la lògica entre els personatges es mantinguin. Pensava això, era clau. I m'ho he trobat, com us comentava, veient textos transmèdia i també, per tant, que transcendeixen de la literatura, és una altra cosa que si no es manté, es perd tot pel camí. I llavors hi ha una cosa també a reforçar i tornant amb el tema de la semblança amb el que has començat abans. Si no hi ha cap pregunta més, doncs reiterem les gràcies a tots els participants, que ha estat molt interessant, al públic. Us esperem l'any que ve, una nova edició, no sabem de què parlarem. Pescarem algun tema tan sucós i tan interessant com aquest i ens pensarem això de potser organitzar algun festival, una cosa fantàstica. Hem de fer la foto de grup, em diuen, sí. La farem aquí al pati de fora, al CCC. Per tant, anem lleugers, intentem sortir el més ràpid possible a tothom, perquè hem de sortir tots de la foto.